Cassà de la Selva sempre havia estat una de les indústries sureres més importants de Catalunya. Era un lloc amb indústria, però tranquil i agradable per viure. Res no semblava alterar mai aquesta pau. Fins ara. Estem a l'any 2058 i les existències de suros s'han esgotat arreu del món. Això es pensava. El tinc, l'he trobat. Sí, ho sé, ara vinc. Miquel, aixeca! No quedava suro al món. Estava salvant una noia molt maca. Que no quedava suro? Aixeca't, a buscar feina!